Hola, benvinguts i benvingudes a la Ciutat a Fons. A finals d'any sempre és època de fer números. És moment de fer previsió d'ingressos i és moment de prioritzar pel que fa referència a les despeses i a les inversions. Aquestes darreres setmanes s'ha parlat de les ordenances i dels pressupostos de Terrassa de cara al 2015. Un ple extraordinari va aprovar els pressupostos amb els vots a favor del Partit dels Socialistes i d'Iniciativa Verds i els vots en contra de Convergència i Unió i el Partit Popular. Avui ens acompanya precisament una persona que dins del grup municipal de Convergència i Unió s'ocupa especialment d'aquestes qüestions. Senyor Pere Soler, gràcies per acceptar la nostra invitació. Gràcies per convidar-nos. Suposo que deu portar setmanes fent molts números i sí, home, aquesta setmana i restes, ens ha tocat, no? Perquè vam tenir el debat, com deies molt bé al principi, d'ordenances, i ara tot just hem acabat el debat de pressupostos. Ordenances vam votar afirmativament a la proposta de l'equip de govern, i en canvi a pressupostos vam votar negativament. Per què vam votar negativament? Vam votar negativament perquè, a diferència d'ordenances on es van recollir amb moltes, no només amb la proposta, sinó moltes esmenes que havíem presentat al llarg del mandat, a pressupostos és molt més complicat, perquè hi ha molta despesa que està condicionada a tota una activitat, no només d'aquest mandat, sinó també ve de lluny. Llavors fèiem la crítica nosaltres, bàsicament, de les transferències que es fan a les societats municipals, i nosaltres, durant tot el mandat, els hem donat oportunitats per canviar aquestes polítiques, i al no haver-ho fet, clar, difícilment podíem nosaltres acceptar novament totes aquestes transferències milionàries cap a determinades societats sense haver canviat aquestes polítiques. D'aquí la diferència del vot. Vostès, Convergència i Unió, sempre posen molt l'accent en la crítica d'un entramat municipal massa feixuc, sobretot pel que fa a les societats municipals. Vostès, si governessin aquesta ciutat a partir del mes de maig, en suprimirien algunes o com farien aquesta simplificació que demanen? Bé, tot l'entramat societari ja s'ha millorat, El que passa és que s'ha anat lent. Va haver-hi ara la fusió, no fa massa, es va aprovar pel ple, la fusió de Terrassaneta i també la fusió del Vapor. Aquestes dues societats s'han incorporat a altres dues societats que ja existien i això fa que l'entramat sigui menor. També es va agafar l'estructura del PAME i també es va incorporant a l'Ajuntament. O sigui, l'entramat, que era més complexa, s'ha anat fent més senzill. Nosaltres, si governéssim, si ho faríem diferent, és que no està tant en quines societats tenim, sinó com gestionem les societats que tenim, o quines polítiques podem fer des de les societats que tenim. La nostra crítica no està, en aquest cas, havent-se reduït totes aquestes, en l'existència d'algunes, sinó com s'han gestionat aquestes durant tot el mandat. Vostès es mostren especialment crítics amb patrimoni municipal, que inclou parc audiovisual, i amb Terrassa Habitatge, no? Sí, però bàsicament nosaltres quina crítica fem? Nosaltres fem la crítica que l'equip de govern està bé que vulgui mantenir aquestes societats a nivell dels seus finançaments, perquè estan mantenint els patrimonis de les mateixes, tots els pisos de la Societat Municipal d'Habitatge s'han de pagar, a l'igual que s'ha de pagar tot l'Hospital del Tòrax. Nosaltres el que estem dient és que si s'ha de fer això i no es pot anar a un escenari de refinançament diferent, que és el que proposàvem nosaltres des del grup, el que s'ha de fer amb aquestes societats és utilitzar-les millor en benefici de la ciutadania. Com es fa això? Patrimoni municipal, nosaltres, al llarg de tot aquest mandat, hem fet determinades propostes perquè posessin al servei dels ciutadans, als serveis dels emprenedors. Igual sí que és veritat que hi haurem de destinar més recursos, però almenys la ciutadania en podrà gaudir d'aquests equipaments. El que no té massa lògica és que nosaltres estem pagant aquests equipaments, però la ciutadania no en pugui gaudir. En aquest cas seria els emprenedors o totes aquelles empreses que fessin ocupació. El que no té sentit, repeteixo, és tenir aquests equipaments molt infrautilitzats pel que ens estan costant. Ciutat Municipal d'Habitatge, ens trobem també amb el mateix problema. Nosaltres vam fer unes promocions, les vam fer tard, i aquestes promocions s'han de pagar. Llavors això fa que tots aquests pisos, en aquests moments, les seves hipoteques que s'han de pagar i s'han de retornar per la societat municipal siguin molt cares en relació als lloguers d'habitatge lliure. Però això fa que un instrument que seria fonamental per poder-lo posar al servei de la ciutadania amb lloguers socials, no els podem oferir a preus de lloguers socials perquè s'han de tornar tots aquests costos, tot aquest finançament. Llavors hi ha molts pisos, dels 900 pisos, hi ha molts pocs pisos que aquests es puguin destinar als lloguers socials, que és la que la nostra ciutadania necessitaria. Llavors, com es pot fer? No mantenint aquests lloguers i subvencionant-los. Nosaltres buscàvem una altra sortida. Per sometre-se, nosaltres el que plantejàvem era un refinançament judicial. Per això vam fer el ple extraordinari d'habitatge i vam dir que s'havia de forçar l'entitat financera perquè bé, o coparticipés en el deute o el condonés a través d'aquell instrument que dèiem de refinançament judicial. L'equip del govern no ho va voler fer i, al contrari d'això, el que ha fet és aquest deute no només reduir-lo, pressionant l'entitat financera, que era la que tenia major part d'aquest deute, sinó que
ha avalat aquest deute en el seu refinançament. Això fa que no hem tingut un refinançament més barat i a sobre ara la situació ja no podríem revertir-la perquè l'Ajuntament avala molta part d'aquest deute que no estava avalat. Llavors, nosaltres no diem que no hagi d'existir sumatessa, i tant que ha de sortir sumatessa. El problema és que el sumatessa, tots aquells pisos, s'han de poder destinar a les polítiques d'habitatges que necessitem fer, i aquestes passen pel lloguer social, no d'una part dels pisos, sinó de la majoria dels pisos. I si no es pot, repeteixo, doncs fent-ho amb menys finançament o demorant aquest finançament o havent-se produït aquestes quites, el que s'hauria de fer és ajudar directament a pagar aquest lloguer perquè la família només pogués pagar aquest lloguer que pot pagar, que és el del lloguer social. Se n'ha parlat molt d'aquestes condonacions de deute que s'ha fet a Somotesa, sí. I des de l'equip de govern es defensen dient que és l'única manera de garantir la continuïtat de les polítiques socials d'habitatge. Vostès no hi estan d'acord amb això? Clar que no, no haurien d'haver-se fet aquestes condonacions? No, no estem d'acord, perquè ara tot l'accent, tot el gran deute que es fa a la política d'habitatge serveix per pagar deute financer de la Societat Municipal d'Habitatge. El gran gruix de diners que nosaltres estem utilitzant com a Ajuntament, no només amb les condonacions, sinó transferències de les arques municipals cap a la societat, serveixen per fer front a aquest deute. Llavors, aquest instrument és plenament útil per poder servir la seva utilitat, que seria la de poder-se destinar en aquests moments a aquelles famílies que només poden pagar un lloguer social? Està clar que no. No? Llavors, sí. Per això nosaltres, la nostra crítica ve per aquí. No és que no s'hagi de fer política social d'habitatge, que sí que se n'ha de fer, però sí que s'ha de fer a través de sumatessa, però el que no es pot fer és de la forma que s'està fent. Vostès també tot sovint s'han mostrat crítics amb la gestió del parc audiovisual. Sí. El senyor Vega, regidor d'Hisenda, deia que és possible que al llarg del 2015 el parc audiovisual assoleixi el seu equilibri financer. Vostès contemplen també aquestes prediccions? Sí, nosaltres hem de diferenciar dues coses. Hi havia patrimoni municipal en si mateix, que és la propietària de l'edifici, i parc audiovisual, que és la que fa, doncs, en aquest cas, tota la que explota, tot el, junt amb la Generalitat, tot el tema cinematogràfic a través dels platós. Sí. Aquesta és la que arribaria en aquests moments, doncs, en el seu punt d'equilibri d'ingressos amb despeses de pròpiament aquesta activitat. Nosaltres la crítica no la centrem tant en parc audiovisual, sinó en patrimoni municipal, que és aquella que engloba tot l'Hospital del Tòrax. La nostra crítica, per això em feia referència al principi, passa perquè aquest equipament el tenim buit. Tenim l'Orbital 40, però que no acaba de reeixir, és una aposta de futur, però mentrestant la necessitem ara perquè l'estem pagant ara. I és aquesta la gran crítica, no tant el parc audiovisual, sinó patrimoni, la infrautilització dels equipaments que conformen patrimoni municipal. Analitzant les diferents intervencions dels grups municipals en aquest ple extraordinari de pressupostos, hom s'adona d'una situació paradoxal, i és que tots els grups coincideixen en establir les prioritats, però discrepen profundament en les receptes que cal aplicar per fer possible aquests objectius. Com serien uns pressupostos alternatius que proposés Convergència i Unió? Nosaltres, al final, nosaltres el que dèiem és que s'havia d'orientar molt més la política municipal a resultats. Què vol dir això? Nosaltres hem de fer totes aquestes polítiques, fer-les a través d'uns indicadors que ens diguin si anem amb la línia correcta any rere any a l'hora de fer els pressupostos. L'equip de govern té un pla de mandat, que ha d'alinear el pressupost d'acord amb aquest pla de mandat. Però això s'ha de fer d'acord amb uns indicadors concrets que ens diguin que realment estem reeixint per complir el nostre pla de mandat. Les grans dificultats que entenem nosaltres de l'equip de govern és que no orienten prou resultat o no orienten amb els indicadors que haurien de tenir. Jo feia referència abans a dues societats, una podia ser patrimoni municipal i l'altra societat municipal d'habitatge. Nosaltres dèiem en el ple que els indicadors que ens haurien de servir és, per exemple, en patrimoni municipal, quants metres quadrats estem finançant i quants estan ocupats per empreses. Això és un indicador que ens faria veure si realment hem de continuar amb la política que estem fent o l'hem de canviar o l'hem d'innovar. Falten elements objectius per poder fer una bona avaluació, sí, doncs. O els que realment necessita la ciutadania. Repeteixo, sí. Societat Municipal d'Habitatge. Jo deia, quan estem destinant el pagament del deute de tots aquests pisos de la Societat Municipal d'Habitatge i quan estem destinant d'ajut a les famílies? Si féssim realment aquesta política orientada a resultats amb aquests indicadors concrets, ens donaríem compte que hi ha alguna cosa que no fem prou bé i que és una cosa que hauríem de fer diferent. El que no podem fer és... s'ha de complir amb les obligacions, està clar que hem de complir amb les obligacions, però sí que nosaltres hem d'intentar fer polítiques diferents per necessitats diferents. El que no podem fer són les polítiques de sempre, que és la gran crítica que nosaltres li fem en aquest Ajuntament. I en aquest sentit, vostès proposaven de treure diners de patrimoni municipal i de Somotesa per tal de destinar-los a dos altres plans, un pla de lluita contra la pobresa i un pla de reactivació industrial. És així? Sí. Nosaltres el que volíem posar en valor és que realment exercici rere exercici, dintre d'aquest mandat, el que està passant és que estem transferint determinades
quanties que pesen només pel tema del finançament d'aquestes societats. Llavors dèiem, si nosaltres haguéssim fet diferent amb determinades propostes que nosaltres hem posat sobre la taula i que no van ser ateses pel govern municipal, tots aquests diners es podrien destinar a fer altres polítiques. Altres polítiques també haurien d'anar lligades amb els indicadors. Nosaltres quan dèiem que podíem destinar 1 milió d'euros, si haguéssim fet, clar, és un fet d'una activitat constant la que ens permet després tenir els rendiments que ens puguin fer aquestes polítiques, no? Que ho volíem fer d'acord amb qui? Amb el tercer sector. O sigui, no només a través d'aquests indicadors, sinó també a través de la societat que ens indiqués, realment, i també parlàvem de l'observatori social, perquè veiéssim també a nivell preventiu quines polítiques havíem de fer realment per pal·liar doncs, aquestes necessitats. Llavors, també nosaltres en el tema de la reindustrialització, també a diferents propostes que hem fet al llarg del mandat, també s'afegia aquesta de nosaltres vam presentar als mitjans tota una sèrie de propostes que no només anaven a l'àmbit municipal, sinó també a nivell de Generalitat i fins i tot a nivell del govern de l'Estat, que podríem fer perquè Terrassa tornés a tenir indústria. Perquè si tenim indústria, doncs tenim més llocs de treball, tenim més llocs de treball necessitem també menys recursos d'assistència social, perquè el que és òptim és que la gent es pugui guanyar la vida, la gent pugui tenir feina i no haguem d'anar doncs, a rendes mínimes garantitzades o amb altres mecanismes d'urgència social que les necessitem, però el que tenim que fer també és fer una aposta clara doncs perquè són els recursos, però orientats a resultats perquè realment facin polítiques concretes perquè després serveixin. Fèiem la crítica de Foment, també. Abans n'hem parlat de patrimoni, hem parlat de societat municipal, però també fèiem la crítica de Foment. No pot ser que nosaltres, quan fem formació ocupacional, no sapiguem de tots aquests cursos si són efectius perquè els nostres nois o els nostres joves trobin feina després. I això és el que diem. Quan nosaltres li estem dient a l'equip de govern que orientin el resultat d'aquestes polítiques, és precisament per això. Estem fent la política de formació ocupacional que necessitem, com l'avaluem? Perquè és que, si no, difícilment la podrem canviar. Moltes vegades venen condicionats amb determinats plans o amb determinades actuacions que van més a nivell de país, quan els fons venen de fora. Però sí que és veritat que totes les activitats que fa Foment, nosaltres ens hem queixat sempre en el si del Consell que es fa la feina que s'ha de fer, que està clar que una persona aturada amb més formació té moltes més possibilitats de trobar un lloc de treball que una que no en tingui, però hem de veure si fem la formació ocupacional que necessitem. Llavors, per això, dèiem, doncs, tornant al principi, què és el que hem de fer. O sigui, hem de mesurar tota aquesta activitat per fer unes polítiques concretes perquè realment puguin incidir a la realitat o, com a mínim, si no, intentar-ho. Convergència i Unió diu que aquests pressupostos haurien de posar més l'accent en la reactivació econòmica. Però realment les eines, els instruments dels que disposen els municipis per ajudar a impulsar l'economia són molt, molt minsos, no? Sí, però nosaltres també ho hem fet al llarg del mandat. Nosaltres vam fer una sèrie de propostes, amb una bateria de propostes, de coses que a nivell local, perquè a vegades la crítica del PP diu que nosaltres sempre fem polítiques que no es poden fer des d'aquí, això no és veritat. Nosaltres, a nivell de grup municipal, sempre hem plantejat propostes que es poden fer des de l'Ajuntament de Terrassa. Ho hem fet amb el tema d'habitatge, però també ho hem fet amb el tema d'ocupació. Com es fa? Nosaltres podem incidir una mica amb ordenances, que per això vam votar a favor, perquè és la primera vegada durant aquest mandat que es bonifica la creació d'ocupació a través dels tributs. No és molt, però ja és un indicatiu. Com es pot fer també? A través de la contractació. Ho vam fer en el ple passat. Quan nosaltres estem establint una reserva social o estem introduint clàusules socials en tota la contractació com un element obligatori, estem fent que a l'hora d'aquest gran gruix que és l'Ajuntament i les empreses municipals, que poden són creadores també d'ocupació a través de la contractació, també incideixi doncs, aquestes persones que tenen dificultats de trobar un lloc de treball. Tenen dificultats d'inserció laboral, com poden ser persones amb discapacitat, persones aturades de llarga durada, amb joves, gent que hagi estat doncs, en centres penitenciaris, etc etc. A través d'aquest nou instrument, ara, a l'incorporar-ho en la contractació de l'Ajuntament, també amb això podem fer per crear ocupació. Que està clar que no podem fer grans plans d'ocupació, però sí, d'entre les eines concretes, com pot ser la crear un entorn favorable, que en fèiem referència abans, amb el tema del patrimoni, com pot ser amb la contractació a través de les clàusules socials, o amb determinats instruments com pot ser la tributació, tot això que té només competència local són eines que tot ajuden a sumar doncs, perquè una cosa darrere l'altra i tota sumada doncs, contribueixin doncs, a crear doncs, aquesta major ocupació. Vostès parlaven també d'un pla per acondicionar millor els polígons industrials de la nostra ciutat. No fos cas que vingués la recuperació econòmica i no estiguessin encara en bones condicions. Això va ser una altra proposta que nosaltres vam fer. Nosaltres el que no podem fer és limitar-nos, jo ho deia, i això sé que no sonarà bé, a fer convenis determinades vegades amb l'empresariat institucional. Estan bé i han de ser-hi, això són positius per a la nostra ciutat, però hem d'anar més enllà. Hem d'anar més enllà. Nosaltres una fórmula que proposàvem era aquella de les agrupacions dels polígons
a través dels seus actors. Nosaltres hem dit que s'havien de fer associacions dels mateixos polígons perquè ens diguessin quines necessitats concretes ens diguessin a l'Ajuntament, ja sigui de neteja, ja sigui de seguretat, ja sigui de fibra òptica, de comunicacions, etc. etc. Tot això nosaltres vam fer aquella proposta que es va aprovar per l'equip de govern, però no s'ha avançat molt poc. En crear primer aquests interlocutors. Teníem algun polígon que sí que és veritat que hi ha algun interlocutor concret per poder parlar amb l'administració directament, amb la dels Ballots, però al final ells mateixos s'han hagut de pagar la fibra òptica. Llavors, jo crec que aquí l'Ajuntament hagués hagut de fer alguna cosa més, al igual que amb tot l'altre. Això era per un cantó, els polígons. També vam dir amb les noves zones industrials. També va haver-hi, doncs, en aquest cas, un informe d'un agent important doncs, de la ciutat que es queixava de que no hi havia naus a Terrassa que fossin noves per que es poguessin oferir les noves empreses. Clar, les noves empreses vindran si realment tenen uns polígons equipats amb unes bones naus. I ens deia que ens faltava obra nova en relació de naus, que ja estava notant un cert esgotament. Això també ho vam posar sobre la taula i en aquests moments sí que és veritat que es va fer alguna actuació amb els nous polígons de la zona nord, però també ha quedat una mica encallat. A l'hora de parlar dels números de Terrassa, tant pel que fa als ingressos com les despeses, que evidentment estan molt relacionades, un tema molt important és el del deute de la Generalitat amb l'Ajuntament de Terrassa. El senyor Alfredo Vega deia l'impacte d'aquest deute és enorme. I posava un exemple, diu, si la Generalitat no ens degués tots aquests diners, no hauria estat necessari reduir el pressupost de l'Ajuntament de cara al 2015, com finalment ha hagut de fer. I també deia, el fet que la Generalitat no ens pagui aquest deute ens obliga a nosaltres a contractar doncs, préstecs, que això ens carrega moltíssim d'interessos també i ens limita en la possibilitat de fer d'altres polítiques. Què hi ha de dir de tot això? No, això sí que és veritat. Nosaltres entomem aquesta crítica, perquè és una crítica, nosaltres som terrassencs, llavors defensem també els interessos de la ciutat. Aquí hi ha diferents problemes. Primer problema és la situació financera amb la que està la Generalitat. Difícilment, si la Generalitat no paga, és perquè no té prou recursos doncs, per pagar a tothom. Hi havia d'haver-hi finals de l'any passat doncs, un fons que devia venir a l'Estat, que fins i tot la vicepresidenta va dir que serviria per aixugar tots aquests deutes que té la Generalitat amb els ajuntaments. Això per un cantó. Per un altre cantó, també és veritat que hi ha una Generalitat, una part d'aquest deute que és reconegut per la Generalitat i una altra part que no és reconegut. Podria passar, per exemple, que la Generalitat, amb determinats plans d'actuacions, hagi dit que no podia assumir-ho a futur i ho hagi parat. Llavors l'Ajuntament hagi posat la seva part més la de la Generalitat i ara reclami aquesta part, quan la Generalitat ja deia que això no podia fer-ho. No? Hi ha diverses qüestions. El que està clar és que la situació de la Generalitat en relació de les seves finances ho està intentant arreglar el govern de la Generalitat. A part important del procés, bàsicament, ve per la situació aquesta de greuge d'aquest desequilibri pressupostari que tenim amb la resta de l'Estat, que fa que no tinguem prou recursos, a part de com s'han gestionat aquests recursos en determinades part d'aquest temps. Tot això s'agreuja i fa doncs, que en aquest cas el govern de la Generalitat no pugui complir amb els seus compromisos com seria desitjable. No? Que això costa diners a la ciutat de Terrassa? Està clar que costa diners, però també hem d'entendre que si la Generalitat fa això és perquè també l'Estat en molts d'aquests fons és incomplidor i llavors en la mesura que és incomplidor tampoc no té aquests recursos per poder-lo facilitar a l'Ajuntament. El senyor Rajoy i el seu govern diuen que encara hem d'estar agraïts al govern de l'Estat perquè ha permès que la Generalitat no hagi entrat en fallida gràcies, per exemple, al fons de liquiditat o pla de pagament a proveïdors. Què hi ha de dir vostè? Això ho explica molt bé Josep Rull, quan ho explica, i diu que això és la gran trampa a l'Estat. L'Estat no només es queda més recursos que provenen de nosaltres i no atén a cap de les ràtios normals de persones, territoris, igual que agafin el ràtio que vulguin per cobrir aquesta diferència d'aquest desequilibri financer que té Catalunya, sinó que després a sobre no és que ens els deixi, sinó que ens els presta. I ens els presta més car del que aconsegueix a nivell del finançament internacional. O sigui que per això la gent està cansada, la gent difícilment es creu aquest argumentari, perquè no és només que realment gestioni la Generalitat molt menys de recursos que els hi tocaria, sinó que l'Estat a sobre té la poca vergonya, si em permeteu l'expressió, de dir que ens els deixa i que gràcies a nosaltres no entra fallida quan són els recursos que genera el propi país. Els pressupostos generals de l'Estat de cara al 2015 són els més gasius, o els menys generosos amb Catalunya des de fa 17 anys. Com ho interpreta això? Com un càstig? Com una invitació a marxar? Ho expliquem bé al president. El president també sempre diu sort que ens estima, perquè si no ens estimessin no sé com ens tractarien. Aquesta clar és el que deia, no tenen a cap tipus d'indicador. No només perquè
Catalunya en aquest moment és el país que de tot el territori o tota la part de l'Estat que genera molts més recursos, que fa també doncs, que en aquests moments hi hagi certa recuperació, és gràcies a l'esforç dels catalans, no només això, sinó que després aquestes inversions es veuen reflexades en totes les infraestructures que necessitaríem i no s'atén a cap tipus de raó, no només la creació de riquesa, sinó ni el de població, ni qualsevol altre indicador objectiu perquè fessin que es destinessin els recursos que Catalunya en aquests moments necessita per atendre la seva gent. Perquè no ens hem d'oblidar que tots aquests recursos són per atendre la seva gent. Fèiem referència al lloguer social, fèiem referència a fer polítiques actives d'ocupació, també polítiques passives d'ocupació. Si nosaltres tinguéssim aquests recursos que genera Catalunya, està clar que es podia atendre molt millor doncs, els nostres ciutadans. Des del Partit Popular, tot sovint s'esgrimeix el següent argument. Es diu, és que els impostos no els paguen els territoris, els paguen les persones. Per tant, quan els nacionalistes catalans fan aquest tipus de presentació de les dades territorialitzades, s'equivoquen, perquè això és així. Però és que això, cert o no? No, bueno, és que és una concepció, és la concepció que ells tenen de l'Estat. Llavors, el seu país és Espanya, llavors el veuen com una concepció. Llavors, això es pot sostenir en la mesura de que no s'accepti que Catalunya és un subjecte polític propi, independentment de l'Estat. Llavors, en la mesura que per ells, Espanya és tot, que comença, no sé, a Barcelona i s'acaba doncs, a Ceuta, i per ells és aquesta la seva concepció d'estat i de país i de nació, és lògic que facin aquest plantejament. Si nosaltres fem com a... Bueno, si es vol entendre com a nacionalistes, com a nacionalistes, jo diria com a ciutadans d'aquest país, entenem que Catalunya és una nació, que és un objecte polític propi, clar que tenim tot el dret per poder fer aquest plantejament. Els detractors de tot el procés sobiranista que està doncs, experimentant Catalunya diuen que, primer, que una Catalunya independent no seria viable econòmicament i, segona, que només el debat de totes aquestes idees ja està perjudicant molt l'economia catalana. Vostè, que segueix molt de prop el tema de l'economia, com ho veu? Això no és veritat, perquè al sud d'Europa mai s'havia invertit tant a Catalunya com ara, malgrat que deien que nosaltres ens havíem d'expulsar fins i tot de la Via Làctea, pràcticament, si nosaltres seguim endavant amb el procés, i realment el que ens demanen determinats estats, fins i tot ara, ja ens ho demanen després del dia 9 de novembre, quan vam veure l'exercici democràtic de la ciutadania, de que realment no s'ha atès a cap tipus de raó per poder vehicular aquesta voluntat que ha de ser lliurement decidida pels pobles, doncs, a les urnes, l'únic que preocupa els poders financers o els altres estats és que això es faci a través d'un acord. Si no és un acord, el que comencen a tenir clar que això, hi hagi acord o no hi hagi acord, el poble de Catalunya és sobirà, el poble de Catalunya decidirà. Què en pensa del full de ruta proposat per Artur Mas la setmana passada? El full de ruta d'aquells propers mesos? Jo hi estic d'acord, hi estic d'acord plenament, i també com a militant de Convergència Democràtica de Catalunya. El president va fer un plantejament que ell ho va dir quan estàvem doncs en el fòrum va dir que ell feia com a president de la Generalitat perquè ell, el president, volia agafar la responsabilitat al marge dels partits de la voluntat del poble lliurement expressada amb la gent que va voler anar a votar el dia 9 de novembre. I ell feia un plantejament més enllà, ja dic, de les pròpies dinàmiques dels partits, de les pròpies dinàmiques del govern, perquè ell entén que la democràcia és això, és escoltar el poble i vehicular la voluntat del poble. Ens diuen, doncs, des de l'Estat, que hi ha molta gent que és la que no va votar és que no ho volen, i l'única solució que dèiem que és possible és donar veu a la ciutadania. I això és el que vol fer el president. El president per què ho entén així? Perquè com que no hi ha un altre mecanisme, diu, nosaltres hem de ser generosos i ho hem de fer al marge de qualsevol altra visió que puguem tenir a nivell partidista, perquè la ciutadania no entendria que en aquest moment, doncs, per determinats interessos que no fossin els pròpiament dels països, s'hagués de fer així. Per això ell també es posava doncs, com a exemple que Sevilla havia de renunciar a encapçalar la llista per tancar-la, que ell ho faria. I això ho va fer al marge dels partits. Els partits, dit del meu partit, hi ha gent que pensava d'una determinada forma. Nosaltres vam estar a la mateixa sectorial jurídica on es va discutir aquest tema i hi havia molta gent que no ho veia clar. Però nosaltres, realment, jo crec que el president l'encerta. Per això és el president, no? Però sí que és veritat que fins i tot com a militant de Convergència, jo com a ciutadà d'aquest país crec que l'encerta i l'encerta del tot. Al final també és el que li està demanant doncs, l'associació Òmnium Cultural i també l'Assemblea Nacional Catalana. També. Creu que finalment hi haurà una llista unitària o no? Estic segur que sí. Sí? Estic segur que sí. Si no és unitària, hi haurà aquella fórmula que demana el president pel qual la presentació no vagi més enllà de discrepàncies que de cara en fora ens puguin dir que no s'ha votat doncs, que Catalunya vol un estat propi més enllà de qualsevol altra idea programàtica. Jo crec que
Els catalans tenim l'obligació de posar-nos d'acord, els partits polítics tenim l'obligació de posar-nos d'acord per realment doncs, fer aquest exercici no només de responsabilitat, més enllà de generositat, perquè el que està clar és que per nosaltres el més important en aquests moments és l'esdevenir de Catalunya, molt més que qualsevol altra cosa que puguem tenir nosaltres a nivell de partit o a nivell de govern. Molt bé, doncs, senyor Pere Soler, no tenim temps per més. Moltíssimes gràcies per acceptar gràcies la nostra invitació. Gràcies a vosaltres i fins aviat. Fins aviat. I a tots vostès, gràcies també per la seva atenció i a reveure.